Max. Iago. Com has sabut per aquí? Quan he vist que no hi eres, m'ho he imaginat. Encara hi ha coses de la teva mare. Sí, l'habitació està com la va deixar. La Paquita no l'havia de llogar i no ha volgut tocar res. Vols que t'ajudi? M'ha donat aquesta caixa. La meva mare la va estar mirant el dia que va morir. Puc? Sóc jo amb la meva àvia. De la meva besàvia, però s'enfadava si li deia així. Els meus avis no els vaig arribar a conèixer mai. I eren morts quan vas néixer? Van fotre el camp quan ma mare era petita. No van deixar amb l'àvia i no van tornar més. I no hi ha fotos del teu pare? Max era un fill de puta. I ma mare les va llençar totes. Això és l'únic que em queda d'ell. Un dau. Sí. No entres perquè el guardava. Suposo que encara l'estimava malgrat tot el que li va fer passar. No pots escollir el que sents per algú, per molt mal que t'hagi fet. I això? Són dents de llet. Deuen ser teues. No sabia que les guardava. Perquè ho havia de fer. Max, per què m'havia de venir a ajudar? Eres el seu fill. I li vaig fallar. Va, Iago, no ho diguis, això. Li vaig fallar igual que el meu pare. Igual que li van fallar els meus avis. Max, al final no tenia ningú. Tothom li va girar l'esquena. Tu l'estimaves. Max, si l'hagués estimat, ara no seria morta. Iago, però tu pots tornar a començar. És el que li vas prometre, no? Just abans que morís, Max. I és el que penso fer. Enrere tota aquesta merda. Aquí buscaré una feina com ella volia. Max, faré que se'n senti orgullosa de mi. Estarà orgullosa de mi, Max. Bon dia. M'he despertat i no hi eres. He anat a comprar el diari. Em podies haver avisat, no? Llavors no hauria pogut sortir. Tinc una gana que em moro. No m'estranya. Aquesta nit hem gastat moltes energies, eh? Max, si no has de treballar fins a la tarda, pots anar a dormir una mica més. No, és que avui volia anar a la biblioteca per estudiar una estona. Però, com que és un dia especial, puc passar d'anar-hi. Què et ve de gust fer? Jo he trucat per una entrevista de feina, Max. I tinc l'entrevista a les 12. Ah, tanta pressa tens? Sí, vull començar a fer vida normal el més aviat possible. I per viure es necessita pasta. I quina feina és? És per treballar en un magatzem, en un polígon de Cornellà. Demanen experiència de torero. Demanen referències? No ho posa. Molt bé, doncs jo esmorzo o em desmaio. Tu què prefereixes? Torrades, magdalena? Jo faré el cafè en un bar. Aquest polígon no sé on és i passo d'arribar-hi tard. Com vulguis. Vols que quedem per dinar o seràs a la biblioteca? Podem quedar al Peris. Ara torna a fer menús. Max, no sé si en tinc moltes ganes d'anar al Peris.
Ja sé que és un pal, Iago, però un dia o altre has de fer el pas, no? I millor fer-lo el primer dia. No ho sé, Max. Va, t'esperaré fora, eh? No ens hem d'amagar de res. I el Max no t'ha dit on anirà a viure, ara que ha sortit de la presó? Si ni en parla. Segurament se l'haurà ficat a casa. No crec. El Benny no té per què aguantar un tio com aquell. Per què no intentes parlar amb ell? Ja ho he intentat, però quan el Max li fica una cosa al cap, no escolta ningú. L'únic que espero és que un dia ell mateix s'adoni de l'error que comet. Hola. Ens poses les mitjanes, sisplau? Un moment. Max, val més que marxem. Tothom ens mira. Doncs que mirin i que s'hi vagin acostumant. Jo no sé si podré. Iago, sí que podràs. Avui no és un bon dia per aguantar tot això. Ja sé que és una putada, que no t'hagin donat la feina perquè estàs en llibertat provisional. Però sabíem que això passaria. A la teva mare li va passar el mateix. Però ma mare era més forta, Max. Això no és veritat. Me'n vaig. Iago, hem vingut aquí a fer una canya. I és el que penso fer. I si no els agrada, que es fotin. Avui faig jo el sopar, eh? Faré una amanida d'espinacs, però vaig de cabra tebi, que fliparàs. No tinc gaire gana, eh, Max? La caixera del súper et mirava amb uns ullets. Ja. Segur que si va sol et tira els trastos. Sí, quan sàpiga que acabo de sortir de la presó, Max se n'anirà corrents. Si camino pel carrer, és com si portés un rètol al front on hi posa delinqüent. Llavors tu i jo estem bé, no? Doncs els altres no t'han d'importar gens. Max, no és tan fàcil, eh? Mira, avui a l'entrevista. Ja, perquè no et coneixien, Iago. I si tu pares a pensar fredament, és normal que tinguin reticències. No trobaré feina a la vida. Estàs pendent de judici, però no tens antecedents seriosos. Això segur que ajuda. Ja, Max, ara no els tinc. Els acabaré tenint, eh? No, això no ho has de pensar, Iago. Serà xungo, però no has de deixar d'intentar-ho. Tard o d'hora hi haurà algú que creurà en tu. I així mai ningú hi creu? Jo hi crec. No sé què faria, sense tu. Lamentar-te tot el dia i arrossegar-te com un cuc. Va, ajuda'm. Tu prepara els espinacs, que jo tallaré el formatge de cabra. Tio, vigila que tinc un ganivet a la mà, eh? Si tens gana t'hauràs d'estar.